les generacions que han vingut després de nosaltres no aprecien el que tenen, perquè no ho han fet ells. Però nosaltres que hem hagut de lluitar per tenir-ho. Nosaltres sí sabem el que tenen, el que passa que no ens volen escoltar. Perquè si ens escoltessin sabrien que hi ha moltes coses, que s'han fet moltes vagues, que han costat vides per aconseguir les 8 hores, per aconseguir determinats treballs, determinades coses que s'han fet gràcies al treball de les generacions meves i anteriors. Perquè jo recordo que per aconseguir les 8 hores de treball, la meva mare explicaven, i era de Tortosa, les vagues que havien tingut a les fàbriques, les dones, per aconseguir la jornada de 8 hores. Per poder, perquè clar, treballaven a la fàbrica, treballaven a casa i criaven els fills. Perquè els homes, diguin el que diguin, aquí també han sigut moros. Que la dona... O sigui, l'home treballava fora de casa i quan arribava a casa era el senyor. I la dona treballava fora de casa, havia de cuidar els fills, havia de cuidar el marit i la casa. I això no ho han tingut en compte. Els joves ara sembla que sí que es posen més al costat de la dona. Però al costat, Però les dones grans com jo, que encara tenen el marit, encara continuen igual, Encara continuen igual. O sigui que, si es troben moltes coses la joventut feta, pot donar gràcies als avis i als avis, que han treballat i han lluitat perquè ells el dia d'avui tinguin alguna cosa millor. Pepita, aplaudim amb les orelles. I el que estàs dient, a tu aquesta memòria de lluita te l'han transmès també la teva mare, la teva àvia, ara que estaves mencionant les dones treballadores a les fàbriques, que gràcies a la lluita i a les vagues es va aconseguir la jornada de 8 hores. Sí, però van tindre que lluitar molt, Molt, Però bueno, ho van aconseguir, Perquè quan el poble es proposa una cosa, el poble el aconsegueix. I ara aconseguirem la llibertat i l'autonomia. Oi que sí? Oi que sí? Si es fes bé, sí. Però no s'ha fet bé.